La Festa de la Vellesa és un dels actes més emotius dels que cada any se celebren a Vilafant. És un reconeixement de tot el poble a les persones que han dedicat la seva vida a la família i al municipi. Ha començat amb una missa solemne a l'església de Sant Cebrià i seguidament a la sortida, la colla gegantera Els Rajolers han acompanyat els homenatjats fins al Centre de Cultura i Esbarjo. Sabem tots que estem passant uns moments difícils i complicats i que tirar molts projectes doncs, a través de l'Ajuntament no es poden portar tots a terme. Hem cregut que aquesta festa tenia que tirar endavant perquè és un col·lectiu molt important del nostre poble, la gent gran, i no es podia quedar sense la Festa de la Vellesa. Creiem que es mereixen això i molt més. Per això hem decidit doncs, tirar endavant la 20a Festa de la Vellesa. Aquesta festa que enguany ha arribat a la 20a edició ha finalitzat amb un dinar amb la participació de prop de 300 persones. La Festa de la Vellesa es complementa amb l'homenatge a les parelles que celebren les seves noces d'or.